Doncs el que dèiem, són empreses que segueixen treballant, ara adaptant la seva capacitat a fabricar material per combatre de diferents maneres la Covid-19. És el cas, per exemple, de Reset by Tunde i Accent Systems. Ara parlarem amb responsables d'aquestes dues empreses, una activitat productiva que a partir de dilluns, dimarts, a Catalunya, també podrien reprendre moltes empreses. Són aquelles firmes i els seus treballadors que eren considerats no essencials. Però tinc aquella sensació que a partir de diumenge al vespre, o en el cas de Catalunya, dilluns al vespre, quines són aquelles empreses que eren considerades no essencials i que ara podrien reprendre la seva activitat? I quines no haurien de reprendre la seva activitat? Sheila, ho podríem aclarir, això? Ho intentarem aclarir, però no aquestes empreses que avui ens acompanyen i aquests empresaris que s'han reinventat per intentar ajudar com poden a la crisi del coronavirus, si tenen clar si en aquesta nova condició solidària a nivell empresarial, dimarts que ve, dimarts després de la Setmana Santa, diguem-ho així, encara que tenim una sensació molt, molt diferent, són d'aquelles empreses que sí que poden tornar a la feina. I ara podem parlar amb els responsables de Reset by Tunde, de Sant Joan dels Domenys. És una fàbrica de matalassos i fa unes setmanes van fer un ERTO, però ara s'han reinventat, com estàvem comentant, i ara el que fan són bates quirúrgiques i mascaretes. I podem saludar en Francesc Campins, responsable de disseny i d'exportació, i a l'Oriol Campins. Bona tarda i gràcies per ser avui amb nosaltres. Gràcies també per la feina que esteu fent. Expliqueu-nos com va ser. I d'entrada, preguntar-vos això. Vosaltres, dimarts que ve, després de dilluns de Pasqua, torneu a la feina? Sou d'aquestes empreses que teniu ja l'autorització per fer-ho? Hola, bona tarda. Sí, nosaltres, bueno, de fet, no pararem. Nosaltres, des que vam fer l'ERTO, continuem fabricant i hem traspassat la producció a la fabricació de mascaretes i bates i demà continuarem, divendres igual. Els caps de setmana sí que descansem, però seguim treballant i produint mascaretes i bates. Com va ser que vau decidir començar a fabricar mascaretes i bates després de fer l'ERTO i procedent, a més a més, del sector de la producció dels matalassos? Bueno, una miqueta, com va sorgir tot això, parlant amb un germà un dia, vam veure la possibilitat de poder ajudar la gent. I tot seguit, doncs, jo vaig ficar dintre un grup de WhatsApp amb tots els treballadors a veure qui s'animava, no?, a poder col·laborar. I la veritat és que ens va sorprendre molt, no?, com tots aquells treballadors ens van dir que sí, no?, que volien ajudar, que volien col·laborar. I a partir d'aquí vam començar. Actualment, gent de la plantilla, doncs podem ser unes 10 persones, i gent que no sigui de la plantilla, que està fabricant aquestes mascaretes i bates, podríem ser en total uns 15-16. N'esteu produint des del 23 de març. Quantes unitats en produïu diàriament? Doncs ara mateix estem amb unes xifres al voltant de 1.200 mascaretes diàries i unes 700 bates quirúrgiques diàries. Això ho estem pràcticament una part ho estem fabricant nosaltres i també tenim uns tallers de confecció externs que ens estan ajudant a arribar a aquestes quantitats. Perquè et volia preguntar com ho distribuïu després de produir-ho, com ho feu arribar, perquè això ha d'arribar als hospitals, està clar, als hospitals, residències de la tercera edat. Sí, tenim dues opcions. El tema de els que estan més propers ho entreguem nosaltres directament i després també els que ja no estan tan propers, perquè estem entregant a tot arreu de Catalunya, per dir-ho així, ho estem entregant a través d'una agència de transports que ens va dir de col·laborar també. Vam parlar amb ells, van acceptar col·laborar i ens ho estan entregant ells. Doncs moltes gràcies al Francesc i a l'Oriol Campanins, responsables de disseny i de l'àrea comercial de Reset by Tunde, per aquesta, a més a més, reconversió empresarial. Ara en coneixerem un altre. Ara podem parlar amb el Jordi Casamada. Ell és el director general d'una empresa que es diu Accent Systems. Jordi, explica'ns una mica quina ha estat la vostra reconversió. A què us dedicàveu i a partir de la crisi de la Covid-19, quina és la vostra proposta empresarial? Hola, bona tarda. Doncs nosaltres ens dediquem al món tecnològic. Al final, nosaltres el que donem són solucions d'Internet of Things, a dispositius electrònics connectats a internet per fer alguna cosa. I dintre d'aquest camp, una de les nostres àrees
és les tecnologies de proximitat, que utilitzàvem normalment doncs, per aplicacions tipus proximity marketing, per poder fer campanyes de publicitat quan estaves en unes àrees determinades d'una botiga, també per control de persones en interiors, com podria ser en estacions de tren o de metro, en indústries també. I hem utilitzat aquest coneixement que teníem d'aquestes tecnologies doncs, per crear una solució per poder fer un control de contactes per a les persones que han donat positiu a intentar reconstruir amb qui han estat en contacte les darreres setmanes durant el període d'incubació. És a dir, la vostra empresa és clau per aquesta desescalada del confinament de què es parla, no? Bueno, nosaltres creiem que la tecnologia serà clau, que la solució definitiva vindrà de la comunitat científica, però sí que és veritat que la tecnologia doncs, està ajudant i ajudarà doncs, a ralentitzar una mica doncs, el contagi del virus. I, per tant, doncs, nosaltres sí som una empresa que controlem i hem estat dintre del camp aquest tecnològic i doncs, sí, nosaltres som una de les empreses doncs, que oferim solucions d'aquest tipus i hem apostat definitivament doncs, per desenvolupar una solució per combatre aquest contagi. És a dir, aquesta pulsera que estem veient, el que detectarà és si una persona, o tindrà com a mínim aquesta informació, si una persona ha passat la Covid-19, si per tant ja no pot contagiar, o si encara pot contagiar. Aquí estem veient la mateixa pulsera amb un punt blau, que no sé com hauríem de llegir aquesta informació. Sí, la solució és molt senzilla. Simplement és una polsera que el que fa és detectar la resta de polseres quan estan en un rang d'un o dos metres. Llavors, això ho fem a través d'unes senyals Bluetooth i el que fem és anar amagatzemant internament a la memòria de la polsera amb qui has estat en contacte els últims dies. Llavors, d'aquesta forma, si alguna persona dona positiu de Covid, el que fa és extreure aquesta informació i poder s'actualitzar molt bé amb quines persones has estat en contacte i, per tant, avisar-les de que podrien estar contagiades i doncs, aïllar aquest grup de persones i no la resta de població. A més, aquestes polseres, quan detecten que una altra polsera està dintre... Perdona, digues tu. No, anava a dir, a més, quan la polsera detecta una altra polsera que està dintre d'aquest rang, el que fa és fer una vibració i, per tant, doncs, també avisa l'usuari per recordar-li que no pot estar tan a prop d'una altra persona i això també ens permet doncs, anar recordant a la població, a la comunitat o al col·lectiu que haguem desplegat aquesta solució de que no hauria d'estar interactuant en aquestes distàncies. Això en el moment, diguem, quan ja portem unes setmanes amb el virus, diguem, ens acabem relaxant, no? I el que fem tots, inevitablement, doncs, és anar baixant una mica la guàrdia, doncs aquesta vibració doncs, també ens permet mantenir aquesta distància social, no? Aquesta informació que anem amagatzemant dintre de la memòria interna de la polsera s'envia de forma segura en el nostre software i no gestionem dades personals, per tant, no comprometem la privacitat de ningú, sinó que és com una matrícula anònima que després doncs, l'autoritat competent el que fa és relacionar aquesta matrícula anònima amb una persona determinada per poder doncs, avisar-la i demanar que s'aïlli i que faci la quarantena. Molt bé, doncs escolta, em sembla que esteu triomfant també, ja heu exportat aquesta polsera i la vostra tecnologia a algun país de l'Orient Mitjà i que allà ja s'està portant amb tota normalitat, per bé que mentre ho anaves explicant jo m'anava imaginant diferents escenaris que entre el telèfon mòbil on ens diran si hem passat el Covid-19, si contagiem o no contagiem, la polsera que vibrarà si ens acostem a algú que resulta que pot resultar un perill perquè aquella persona pot encara tenir, no sé, del tot immune i potser encara contagiar. És a dir, haurem de viure un aprenentatge també social amb totes aquestes tecnologies, un cop acceptem que, evidentment, ens hauran de geolocalitzar si volem sortir d'aquesta pandèmia. Jordi Casamada, moltes gràcies. Seguim.